Hola de nou! Aquesta és una segona part d'Entre Silencis, un espai de conversa tranquil·la amb veus que ens ajudaran a aprofundir una mica més sobre els temes de cada podcast. Són veus tranquil·les perquè no tenen un gran afany de fer discursos grandiloqüents, però que volem entrevistar i conversar sobre les seves experiències professionals perquè hi tenen molt a dir. Avui parlem amb dues persones molt singulars, la Vicky Mateu, un gran descobriment molt necessari per entendre una educació que parteix del que hi ha i com acompanyar-ho estirant del fil de l'imprevist en relació al que el grup d'infants demana i necessita i d'aquest entorn natural on es desenvolupa. I amb en Martí Boada, sobre quin paper juguem els humans en la natura i la natura en l'ésser humà, si és que són dues que es poden separar, de manera que caurà algun tòpic. Entre silencis. Converses tranquil·les. Moltes gràcies, Vicky, per haver vingut aquí avui. Tinc ganes de parlar amb tu per conèixer-te una mica més i sobretot per la teva feina, com l'enfoques o quin camí has fet per arribar també fins aquí, com enfoques l'educació en el món natural. L'enfoc és, després de molts anys de treballar en infants, he trobat també com l'espai òptim, l'espai perfecte. I penso, no?, el que m'ha costat entendre-ho, que és tan fàcil com espais entorns naturals. I el per què és per diverses raons. Un, perquè és un entorn viu. Estar a natura és estar en un entorn viu. I sembla una tonteria, però té una rellevància molt important. Viu vol dir que està respirant, vol dir que canvia, vol dir que té cicles, vol dir que hi passen coses importants com creixements, morts, naixements, canvis profunds, canvis superficials. I això que passa en aquest entorn viu, que és la natura, és un mirall del que a mi em passa. Jo creixo, jo canvio, jo tinc imprevistos, a mi em passen coses. I clar, que els infants estiguin creixent en un entorn on poden estar veient tan directament algo que els hi passarà amb ells, algo que els hi passarà com a individu, però també com a grup, a la seva comunitat, a la seva societat. Clar, només aquest factor ja és realment molt rellevant pel creixement dels infants. I també que l'infant creixi en aquests espais que hi ha petits imprevistos, reptes, petites dificultats, fa que jo també aprengui a mirar la vida des d'un lloc he de prendre decisions, i les meves decisions tenen conseqüències. He de saber cuidar-me, he de saber escoltar, he de saber mirar, clar, els aporta un ventall molt, molt gran de coses, no? És un espai no programat d'entrada i en què hem d'aprendre a conviure i viure-hi. No està gens programat i, de fet, tu com a acompanyant portes tota una mirada que té a veure sempre primer amb la seguretat. Això és la primera cosa que tu mires quan estàs a natura. Quan això està assegurat, passes a mirar el benestar. Quan això està assegurat, saps que es pot donar el desenvolupament. I en 3 eixos, que sempre parlem a les escoles de bosc, que és individual, grupal i de l'entorn. Vol dir amb totes les altres espècies. I sempre mirem aquests 3 eixos, no? Tot això, que em ressona molt bé, trobo que és molt més difícil fer-ho dins d'una aula tancada. Perquè l'aula no canvia, o canvia molt poc. És veritat que el sol entra per un costat a unes hores i per l'altre, però normalment la temperatura és la mateixa, o és el que s'intenta. Les parets no canvien gaire, a vegades canvien el que hi ha penjat o no. El terra és un terra pla, que això és una altra cosa que parlem molt a bosc. El fet d'estar-nos movent en entorns on el terra, on el sòl és irregular, et dona ja una informació no només a nivell motriu, que òbviament a nivell motriu canvia moltíssim, a nivell sensorial, però també a nivell cognitiu, a nivell emocional, a nivell social. El fet que el terra sigui irregular fa que jo camini d'una certa manera, fa que el meu cos s'hagi d'adaptar, els meus sentits, la meva mirada, la meva escolta, fa que jo com a persona que tinc un grup vegi si fa pujada vol dir que anirem més lents. O sigui, només el terra que sigui irregular fa molt. Clar, en una aula això no passa. I a nivell de grup, quan estàs en grup, a nivell social, a natura, com que és un espai obert, on no hi ha límits físics, el grup passa a ser molt més important. Passa a ser una pinya, ens necessitem els uns als altres. I ens hem de cuidar, i ens hem
hi ha cooperació, hi ha col·laboració. En una aula s'intenta, però no hi ha una necessitat real. Que de vegades estem a dins de l'escola i hem de posar tants, em surt la paraula parche, no? Perquè hi hagi cohesió de grup, perquè hi hagi més activitat sensorial, per ser més conscients del cos, perquè tot això ens ajudarà, perquè ja hi ha una dificultat, no? Per això sempre diem que estar a natura, en espais naturals, sigui un bosc, sigui la platja, sigui unes vinyes, el que estigui més a prop. Per això diem que és òptim, perquè ja apareixen, ja hi són, però les veus, totes aquelles coses que realment la gent que treballa en educació sent que són fonamentals en l'etapa en què els infants estan desenvolupant-se i desplegant-se com a persones. En un entorn natural això ja hi és, no ho has d'inventar ni recrear. Per exemple, les aules de psicomotricitat, que són estupendes i fantàstiques. Amb el millor material... I estan molt bé i són necessàries. Però si sortim a natura, tens unes aules, unes sales motrius, sensorial, ho tienes todo. I no només a nivell motriu i sensorial, perquè sovint la gent diu sí, per aquesta part, però la part cognitiva. Uau! És que els aprenentatges que tens a natura són totalment, atravessen, o sigui, són transversals de totes les àrees de coneixement. Si t'hi barreja tot. Com que és molt vivencial i és molt significatiu perquè està passant ara. Jo hi estic interessat, jo m'he trobat aquesta ploma, per exemple, i vull saber de qui és i com arriba... Clar, és un mar de connexions que es fan. L'aprenentatge en entorns naturals es dona per molts llocs alhora. I l'infant ràpidament aprèn que per aprendre coses, com més àrees del meu jo estiguin implicades, aquest aprenentatge serà més profund i durarà més en el temps. Sabran que ho he de repetir, ho he d'interpretar, ho he d'escriure. Se'n donen compte que l'aprenentatge no és d'una línia, és molt, molt complex i m'arriba per molts llocs. I com més sentits i més nivells estiguin implicats en aquell aprenentatge, més profundament en quedarà en mi. M'agrada molt que m'ho diguis. Perquè jo estic cansada de repetir-ho i sembla que no qualli això encara, perquè, però sap llegir o no sap llegir, no? Clar, però aquest llegir no ve de out of the blue, de dir, mira, és cada cop agafar un llibre i el matxaques no sé com, li fas no sé quin mètode i llegeix, no? És el compendi de tot això altre, no? I això fa que les meves xarxes neuronals, que entre el 0 i el 7 estan acabant de crear-se, d'unir-se, de fer les seves connexions, siguin realment connectades. Necessiten que entrin tots els sentits, que entri el cos, que és un dels sentits, la kinestètic, per realment aquest cervell fer aquesta unió que després, a nivell acadèmic, jo tindré unes capacitats cognitives més altes, perquè s'ha fet una bona sinapsi entre totes les neurones que jo tinc, hi ha unes xarxes neuronals molt riques. Potser, quins beneficis diries, no? Ja n'has explicat, molts, però a nivell més com invisible, de benestar, de connexions que fem que no sabem, que això després ens aporta un aprenentatge més acadèmic... A veure si sé respondre-la, perquè quan em preguntes també se m'obren molts fronts. La primera que tingui a veure amb el seu benestar és amb la salut. A nivell de salut, ja ho diu tothom, que estar en entorns naturals és el més saludable. Però en el cas dels infants, que s'estan encara desenvolupant, no només a nivell de cos així més físic, no? Que la seva motricitat seria una, però a nivell del sentit, simplement, no els ulls, per exemple. Estan acabant de madurar, no han madurat. I madura tots els espectres i funcionament de l'ull amb la perifèria, els diferents canvis de lluminositat, les humitats, la profunditat, la distància, tot això en una aula és molt difícil. Només en aquest sentit ja és importantíssim que estiguin molt a natura, no? Perquè estan acabant de formar el seu cos, de madurar els sentits, els òrgans... Llavors, a nivell de salut és superimportant. Però hi ha una altra cosa que a vegades ens costa més, no, el món de l'educació, de parlar-ne, però que a mi ja hi parlo perquè penso que és molt important, i són dues coses. Una és a nivell espiritual. És una cosa que es parla molt poc. Llavors, ens hem parlat de motriu, sensorial, social, afectiu, cognitiu, i hi ha aquesta part que no es parla. El fet d'estar a natura, de forma innata, estar en aquell entorn, desperta en tu una connexió vers a tu mateix, però vers l'entorn molt diferent que quan estàs en un espai urbanitzat.
I aquesta connexió té molt a veure amb aquest lloc espiritual, les coses més subtils, les coses més transcendentals, aquesta màgia, no? Aquestes coses, i a natura és com un lloc idoni perquè es donguin. I a l'Escola de Bosc ho treballem molt a través de les celebracions i els rituals. I aquesta part va molt lligada a l'ètica orgànica i sostenible. Sí, això et volia preguntar, com s'acompanya una escola de bosc? És a dir, entenc que tens infants que estan tot el dia al bosc o a l'exterior. Sí. S'acompanya... Una de les coses que intentem fer, és una cosa molt característica de les escoles de bosc, és no respondre a les seves preguntes. Que molta gent dirà, i què pintes com a adult? Perquè quan respons una pregunta, això què és? Pam, li dius el nom, va, li passa una altra cosa. En comptes de respondre directament, normalment els oferim altres preguntes que els donin pistes, perquè els ajudin amb ells, a poc anar descobrint allò que s'han trobat i els tenen un interès. I aquestes poden ser preguntes o poden ser materials, pot ser una guia, pot ser algun tipus d'eina, pot ser algun tipus de recurs, però pot ser algun tipus de pregunta. Doncs no ho sé, a veure aquesta ploma, anem a mirar-la. És gran o és petita? Només, a vegades fent petites preguntes, l'infant també es col·loca. És gran. Quins docents coneixem que siguin grans? I ells mateixos, un moment, perquè la guia ja van al tronc. Llavors intentem com fomentar el seu esperit investigador, el seu esperit de recerca. Això és com s'acompanya normalment a l'escola de bosc. Diries que vas al matí amb una idea pensada d'avui m'agradaria parlar d'això, treballar d'això, que surti allò altre, o vas i flueixes i llavors estires del fil d'allò que sorgeix, que són unes plomes, que és un animal mort o que és una suggerència que et fa un nen o nena? Aquesta pregunta és interessant perquè just fa uns dies estàvem acabant de dir, no? Com nosaltres diem que l'escola de bosc es mou amb un currículum estacional basat en el joc lliure i els aprenentatges vivencials. Que sigui un currículum estacional vol dir que està molt lligat al que està passant, en el cicle que estem vivint. Llavors, portem una sessió programada? Sí, molt programada, amb llavors, amb coses, però no esperem mai que funcioni el que nosaltres ens hem programat. Típica, sí. Ho programem molt, ho tenim molt clar, perquè l'altre dia aquell infant va tenir aquest interès, l'altre això, el grup no sé què, però després, com que és un entorn viu, els infants també estan vius, ens deixem i veiem de tot el que portem què surt. A vegades no surt res, a vegades surt tot, a vegades surt en forma de que deixem allà unes cordes perquè l'altre dia estaven escalant per allà, no li fan ni cas, o decideixen fer-les servir per lligar uns troncs. A vegades el que portem no surt en plan ara farem això, simplement surten petites coses que deixem i veure què en fan. És que saps que trobo que en la meva pròpia investigació de com acompanyar els infants en un espai escolar d'aquesta forma, o sigui, estirant del fil de què necessiten, en quin moment, què surt a cada moment, què hi ha present, ho he trobat més fàcil poder-ho fer en un entorn natural que en un entorn d'interior. És que es pot treballar de moltes maneres, des d'una guia fins a un joc de pistes, fins a portem gots i has de posar el teu nom. I tant, i tant. I és d'una forma tan natural i tan poc forçada que l'infant hi entra, de forma molt, molt natural. A vegades és a través d'uns pals, algú et diu, aquells pals tenen la forma de la meva lletra! I tu dius, doncs sí, i els altres, jo vull pals amb la... I de cop es fiquen tots a agafar pals i ficar-los en la forma de la seva lletra, i ha sigut perquè a algú li ha semblat i tu no t'havies ni pensat en aquell moment que passaria una cosa així, no? És que és molt interessant perquè en totes les converses que tinc, tot i que hem tret només un podcast sobre el cos, sempre surt el cos. Quina implicació creus que té o com es predisposa el cos quan està en un espai natural i quan està en un espai interior? Quan el cos està en un lloc interior és el mateix del grup. El meu cos el necessito en una aula, sí, tant que el necessito, però no em fa tanta falta com si estic caminant, estic pujant en un arbre, que el meu cos estigui despert, que estigui posant atenció, que jo estigui mirant l'equilibri, la velocitat. És crucial perquè allò que estic intentant adquirir o aconseguir sigui possible. En una aula que estic potser assegut fent unes coses no és tant, no té tanta importància el cos. Sobretot si el que em demana és molt cognitiu, no? Si el que em demana és cognitiu ja malgrat la cognició, com va dir la Roser, em funciona millor quan incorporo el cos, però normalment ho tenim muntat d'una manera en què oblida tant del cos, estigues quiet, tranquil, no et moguis i va, vinga, fes servir el coco. Jo crec que el cervell no funciona per si sol.
Això. Llavors, què me'n diries del món més tecnològic, pantalles, quan donem als infants aquesta... Jo crec que als infants no els hi fa falta, crec que és una eina. És una eina molt útil si la saps fer servir. I mentre sigui una eina, que ella et fa un servei a tu, és genial. Quan passes tu a ser dependent d'aquesta cosa, ja no és una eina, aquí és on fallem. I als infants és una eina que no els hi fa falta, igual que un cotxe. Bé, no, tots entenem que no tenen encara la capacitat o la maduresa d'agafar un cotxe i ficar-se a conduir. Ah, no arriba als pedals, podríem fer uns cotxes petitets de mida, oi? Sí. I bé que no ho fem, perquè no estan en un lloc madur per portar... Doncs no els hi fan cap falta, no els hi fan cap falta. Pels seus sentits, l'oïda, la vista, són plans, no els hi ensenyen profunditat, diferències de luminositat, tot això no hi és, que és el que ells necessiten. I la quantitat d'estímuls que els hi arriba, perquè a la natura també hi ha molts estímuls, però hi ha una diferència. Els estímuls que em venen per pantalla m'estan cridant i estan dissenyats perquè jo m'hi quedi enganxat. En canvi, els estímuls que hi ha a la natura són uns estímuls que estan allà com una flor, un cant d'un ocell, que no m'estan cridant, estan allà per, jo a vegades ho dic així, com una petita il·lustració, per decorar la vida. I tu, si vols, te la mires, i si no, passes l'ull i te'n vas. Però una pantalla no està feta així. Una pantalla està perquè te la miris i et quedis enganxat. Que la informació que veiem visualment, perquè és per la vista, va a emmagatzemar-se al cervell límbic i reptilià. Com que no m'ha entrat per cap altre estímul, m'ha entrat pels ulls, però com que són tan cridaners pels ulls, m'ha entrat sobretot per aquí. No hi havia ni mobilitat, o sigui, no hi havia kinestètic, no hi havia equilibri, no hi havia temperatura... No hi havia cap altra referència de l'entorn, perquè allò és un món abstracte. I m'ha anat directe aquí. Com que m'ha anat directe aquí, a mi em queda gravat com una cosa verdadera, quan no ho és. Quan no ho és, i després allò tindrà un efecte en mi, és una cosa que oblidem els adults. És una cosa que diem, bueno, no era per tant el que has vist, per l'infant és molt. Molt, sobretot quan no he tingut altres referències de que allò podia ser diferent. Ha estat així i és així, i queda gravat en un espai on és molt fixe per a l'infant. Llavors hem de vigilar. Martí, moltes gràcies per acollir-me aquí a casa teva. No, encantat, i tant que sí. Quan penso en natura, el mi el canvi és el bosc, perquè és la natura que tinc més a prop. El bosc, aquí és el que tenim al Baix Montseny, al Montseny. Però natura deuen ser més... Hi ha molts tipus d'ecosistemes diferents, suposo. Clar. Sí, el Montseny és com una síntesi paisatgística de tota l'Europa occidental. Ah, ok. La gran pregunta, nosaltres som o no som natura? Clar. Jo tinc claríssim que som natura. Jo, des del punt de vista més ideològic, estic dintre el que en diem el biocentrisme o l'ecocentrisme. És a dir, som una espècie, un primat, som un primat que ens diferenciem de la resta de vertebrats, ens diferenciem perquè tenim un component diferent, fem una evolució biològica com qualsevol organisme viu, ens perpetuem a través de la reproducció, però llavors fem una evolució cultural que no fa ningú més, que ho fem a través de l'educació. El rol de l'educació és el que capacita els humans a un increment de coneixement, i aquest és l'element diferent, però en principi som un primat, som natura. Per tant, hi ha el mateix concepte de natura, que diuen que cap de setmana ha de fer natura. No, encara que siguis el carrer Balmes, diagonal, tu fas natura, tu ets natura en un sistema més artificialitzat, però que és virtuós en moltes coses. Aquesta cultura urbana és hipersensible i sacralitza la natura i el bosc com algo sagrat, un arbre no es pot tocar, tot això és un problema molt important que ve sobretot derivat d'un tema d'ignorància sobre la pròpia natura i una exaltació. Un bosc, i tant, que es pot tallar, ben fet. Això és l'economia sostenible. I ecologia és una disciplina de la biologia que estudia el metabolisme global dels ecosistemes, que és poc social, altrament. Què vol dir és poc social? Perquè l'anàlisi ecològic d'un bosc no incorpora la dimensió humana. Nosaltres veiem sempre, des de les ciències ambientals, tenim una visió més
socioecològica o socioambiental. El paisatge és més sempre un híbrid. Sempre no traiem mai la dimensió humana en bo i en dolent, i som molt crítics en el model urbanístic, en el model de contaminació, en el model de producció química. Som molt crítics, però no la mutilem, la informació. Per tant, la dimensió humana, fins i tot jurídica, també s'expressa i si el mercat diu el suro té un preu altíssim, que el tindràs net i hi haurà una activitat extractiva, per tant el mercat també té que veure, també s'expressa, o sigui, no és biologia estricta, és el que vinc a dir, que és el que predomina, no, ja va bé que la biologia digui coses, de la biologia, de l'ecologia, de la botànica, però un bosc és moltes més coses. Hi ha una física del bosc, hi ha una química del bosc, hi ha una antropologia del bosc, hi ha una silvicultura, hi ha una cosmovisió, llavors són moltes més coses. Hi ha molt més bosc que mai. Aquesta és una idea que s'explica, encara l'expliquem malament a les escoles, que el problema que tenim són els boscos, els focs, i que hem d'anar a plantar amb els nens arbres. Això és una, en termes de sociologia, és una barbaritat. En tenim masses d'arbres. Ah, sí? Masses. Això és desconegut, això. Sí, sí. Et sorprèn això, Gisela? Molt, perquè justament és això, aquesta idea inculcada socialment del bosc s'ha de preservar, l'estem extingint... No? I en canvi... Això s'explica fins i tot a la universitat, Sí. perquè això té una càrrega ideològica, legítima o no, jo no ho discutiré, perquè té una càrrega ideològica, no científica. En ciència, sigui la que vulguis, i en pedagogia, el pitjor sempre és el tòpic. Clar. És el que aparta més del coneixement, el tòpic. I estem plens de tòpics. L'ensenyament a la universitat, de tòpics, això es pot fer, això no pot... Sí. Sí, això té molta més complexitat. Clar, però ara l'educació ambiental o medioambiental passa molt per la cognició, no? La primera educació ambiental era una educació que exaltava la natura i era maniquea amb tot l'humà. La natura bona, l'home dolent, com a espècie. Hi ha com un filonacisme no conscient, perquè planteja la desaparició de la raça dels humans per redimir el planeta. Això és tremendo. El que és necessari i urgent és que les formes de relació dels humans amb el planeta siguin diferents i que siguin amables, que siguin realment sostenibles, que siguin durables. El Merlev deia, no vulguis ser tan teòric, no vulguis saber tantes coses teòriques de l'arbre, no vulguis saber-ho. Ves al bosc i toca'l. Ves al bosc i toca'l. I hem d'anar més al bosc i fer-nos preguntes al bosc, que és una aula infinita. És una aula infinita. De fet, el Pere Jaume diu que el bosc és cal·ligràfic. De fet, aquests arbres t'estan dient, tu no veus que sóc un suro, fot un burro, no ho veus? Ja t'ho està dient ell. T'ho està dient amb la millor descripció que hi pugui haver del suro, perquè és ell mateix que s'autoescriu. Hem fet una bona repassadeta, no, Gisela, o no? Sí. Han caigut alguns tòpics o no? Ha caigut un gran tòpic, Tota benvinguda, no, tots els respectes. No, m'he sentit molt acollida. Trempada, perquè és molt trempada. És molt trempada. Doncs molt bé, Vicky. Moltes gràcies. He pres moltes coses avui. Vale, que bé. Ho he absorbit tot. Podeu sentir les converses senceres amb la Vicky Mateu i en Martí Boada en vídeo al nostre espai Premium.